Se va, no te vas, va. Vale. Joan. Va, Guillem, aquí, sense parar. Està molt estable, vinga, va. Vale, aquí. Bon votant. Vale. Va, va, sisè. Va, el mantenim aquí quiet, va, tothom a la feina. El mantenim aquí estava, va. Vinga, va, que es calma, ara sí que ens col·loca. Va, que ara està molt quiet, va. Entra la setena, vinga, va, quieta.